Perché, tio, tu che pensas? Com pots fer per la idea de ningú sense haver follat mai amb ella? 100.000 anys amb ella, sense follar, i et quedes sense saber res. Res i més que les grans frases que et tornen boig. Què pots conèixer d'ella amb les grans frases si no saps com era abans? Si no saps com respira, com parla, com es belluga, si parla o et munta números o sí. Al contrari, li agrades de debò i no et diu res. No, s'ho calla, s'ho crea tot en secret només per tu i per ella. Però què pots conèixer de ningú si no saps com respira després d'haver follat amb ella? Si es queda amb els ulls oberts o tancats? Si no escoltes durant molta estona el soroll i el temps que tarda a fer una respiració, on deixa reposar la cara? I quina n'està fent ara? Com més llarg és el temps entre respiració i respiració? I l'escoltes sense moure't? Respirar. Més ho coneixes tot d'ella. I així que obre els ulls, es redreça. Es recolza amb les mans al mentó. Et mira i es posa a respirar com qualsevol altre. Obre la boca. On ja veus aparèixer les grans frases preparades per sortir. I jo llavors estic per fotre el camp. I perfecte? Doncs perfecte. Però aquell vespre jo estava sola al carrer de les putes. Un divendres al vespre, quan encara treballava i no treballava l'endemà, llavors veig allà, a la finestra d'un quart pis, al cap d'una puta amb pinta d'estar totalment pirada. Després anem a veure la finestra que et dic. Jo no penso anar-hi sol, les tia d'aquestes em deixen fet caldo. Sobretot un vespre com aquell vespre. No és que tingui por dels divendres als vespres, més que dels altres vespres. És més, ara que no treballo, em trobo a faltar i tot. El divendres al vespre i tota aquella nit. Quan el món sencer porta tot el cansament estampat a la cara però no vol claudicar i s'excita i es desenfrena. Tots aquells que s'esbronquen i es foten cops de puny als morros. Aquí els tios sempre estan esbroncant-se. Ara, per fotre's un cop de puny als morros, s'ho pensen una estona. A casa meva ens hostiem a la primera, sense cap timidesa. En canvi aquí, abans, et fan la tira de preguntes. Vols alguna cosa? Deies alguna cosa? Per què em mires així? Què és el que et fa tanta gràcia? M'has tocat? I si l'has tocat, et preguntarà la tira de temps si realment l'has tocat abans de fotre't un cop de puny als morros. Jo? Hòstia, la primera. Sense cap mena de timidesa em pots ben creure.